Canviant totalment d'assumpte, en Ramon de Veciana, de UPyD, li pregunta, com professor d'Economia Política, i confessa que va ser un alumne seu i que guarda un excel·lent record de les seves classes, li pregunta quina opinió té de que el govern no hagi presentat encara ni aprovat els pressupostos, si creu que és una forma de fer front a la crisi. Home, per una part té raó, evidentment, perquè la incertesa és dolenta, però és que la incertesa hi és i també afecta el govern. I potser fer un pressupost que després doncs, no sigui aplicable no té massa sentit, no? Màxim quan tenim l'esperança de que es relaxi, a pesar de que el ministre Montoro diu que no hem de dir la paraula, doncs, bueno, es relaxi l'objectiu de dèficit. Que és lògic, perquè aquest camí de l'austeritat a ultrança, això no porta enlloc. O sigui, s'ha de començar, s'ha de posar ordre, i s'està posant ordre. Però, d'altra banda, s'ha de començar a estimular la gent. I el creixement doncs, no ve perquè sí, també ve perquè la gent treballa. És a dir, i si la gent té entusiasme, doncs serà diferent que si no.